Mercès, primer de tot, doncs, agrair Memorial Democràtic, Museu Marítim, que ens haguin doncs, donat la possibilitat d'explicar aquesta història de memòria aquí, en aquest museu, que estarà fins al març. Aquesta història es va iniciar fa molts anys. El 2010 la trobava a peu de fossa a Burgos i des d'aquell moment doncs, han passat moltíssimes coses. Hem conegut moltíssima gent que de manera desinteressada ha volgut explicar la història d'aquest mestre, perquè tot i que no fos el seu mestre, doncs, havia fet una feina fa ara 82 anys, tot just avui, un 19 de juliol de 36, era detingut per dies més tard, el dia 25, ser assassinat i enterrat a una fossa i gairebé oblidat. No per la família, no pels exalumnes, però sí que el van intentar treure de circulació. No va ser fins a 2010 que la seva història va sortir a peu de fossa i nosaltres vam treballar perquè es conegués la seva història. Però sempre diem el mateix, la història d'Antoni Benages era un mestre català, però podia haver estat qualsevol dels 105 esquelets que van sortir d'aquella fossa. Podia ser el Damián, podia ser l'Andrés, podia ser el Rafael, agricultors, empresaris, gent que aquell maleït juliol van desaparèixer per sempre. I sempre vull agrair doncs, tota la gent que m'ha acompanyat, des de la família Benages, que avui ha vingut aquí, Mercès, que sempre m'han acollit, sempre han tingut la mà oberta per explicar i passar-me la informació, tota la informació que tenien, i acudir, venir als actes de recolzament des de l'Associació de Memòria Històrica de Tarragona, el Salva, amb el que estem movent una transposició que està per les Balears, la gent del barri, que veig aquí molta gent del barri, del casc antic, gòtic, i la gent de la Nou, bé, moltíssima gent, i simplement la mostra que podreu veure en breu tot just aquí dalt, hem intentat recrear una escola republicana, tot just l'escola de Banyuelos, a partir de la documentació que hem anat aportant, que hem anat trobant amb cartes personals, amb articles que feia el propi Benages, hem intentat recrear l'escola que va funcionar durant 2 anys en aquell petit poble de Banyuelos de Cureba, amb el seu museu escolar, la seva impremta, la seva estufa, la seva biblioteca. Ja veureu, una vegada passeu per la zona d'escola, després l'exposició us dona 2 alternatives. Podreu pillar les dues, però hi ha 2 alternatives, que és al final el que va passar amb aquesta història. Al final, aquest home, com ja sabeu, va acabar en una fossa, va acabar assassinat, va acabar injustament reclòs a una fossa. Per això, aquesta exposició i el que estem fent ara és un acte de memòria per restituir aquesta gran injustícia que desenes de milers de persones encara la pateixen. 115.000 persones en fosses avui dia, més de 5.000 fosses a l'estat espanyol, i ara per ara encara omplen el Valle de los Caídos, molts d'ells aixecant el braç i gairebé dient faríem el mateix, i d'alguna manera hi ha gent com l'Antoni Benages i tants altres van lluitar per un món millor perquè hi hagués justícia social i el franquisme, però sobretot la democràcia, aquests 40 anys de democràcia que els continua tenint en fosses. I això és una denúncia també perquè aquesta situació canviï i sigui l'estat d'ofici i obri totes aquestes fosses i retorni les restes als seus familiars. Mercès per haver vingut aquí, continuarem doncs, difonent aquesta història. Ara mateix acabem de publicar una nova novel·la amb el Sebastià Gertrúdix, que està per aquí, i expliquem tot just el que va passar durant aquells 2 anys en l'escola que veureu d'aquí poc. La portem de Burgos cap aquí, i que vosaltres sou els primers en veure. Mercès per tot, per la vostra assistència, Mercès Memorial Democràtic, Mercès Museu Marítim, i estic per qualsevol cosa que necessiteu. Gràcies.